Ens trobem avui aquí una mica per denunciar que de fa molts anys que el riu Ter té un cabal que no és un cabal ecològic, que no és un cabal com el que hauria de ser per poder permetre totes les funcions que ha de fer un riu a les nostres comarques i especialment, aquesta part l'explicarà més en Jordi, per reclamar que aquest cabal ecològic que fa tants anys les entitats ecologistes, les entitats en defensa del territori, la pagesia, reclama les nostres terres, torni a ser el que era fa molts anys. Des de la CUP ens comprometem a portar al Parlament aquesta lluita, a fer que el Ter torni a recuperar el cabal que tenia, a fer que hi hagi un debat amb l'àrea metropolitana de Barcelona perquè es repensin aquests tractes de favor o aquests tractes que han fet que el riu Ter estigui en aquestes condicions ara mateix. Nosaltres som dels que pensem que en les condicions actuals de crisi econòmica, en les condicions de falta de recursos i que anirem cada vegada més a un món on no hi haurà ni petroli ni gas per tothom, hem de replantejar la societat, anem cap al decreixement del consum i per tant els rius han de fer la funció que els hi pertoca, que no és abastir tant les grans ciutats, sinó permetre que el territori pugui desenvolupar-se, l'activitat pagesa, l'activitat ramadera i també totes les activitats econòmiques que s'hi hagin de fer. Nosaltres també estem avui aquí per denunciar la privatització de les aigües Ter Llobregat que ha fet el govern de Convergència, que ha privatitzat aquestes aigües a una empresa amb seu a Madrid perquè pugui gestionar l'aigua, que és un recurs bàsic, que és un recurs de tots, la pugui gestionar en els propers 50 anys a canvi de calderilla, a canvi d'uns diners que no solucionaran la crisi econòmica que pateix el nostre país, però que sí que el que farà és agreujar que la gestió de l'aigua no sigui segons criteris públics, sinó sigui segons criteris empresarials i segons criteris de mercat. Per tant, nosaltres ens oposem fermament a la privatització de l'aigua i apostem per nacionalitzar, per recuperar l'aigua, que sigui un bé públic, un bé de tots i que sigui gestionat per tots i per totes.